Apostem pel comerç perquè crea riquesa i genera llocs de treball, però també perquè fa teixit social i dinamitza els nostres barris. Per aquests motius, el comerç serà clau a l'hora de fer la planificació urbanística de Barcelona, perquè el teixit comercial col·labora a l'estructuració dels barris. Necessitem el comerç i per això eliminarem totes aquelles traves administratives que avui fan tan difícil tenir iniciatives a Barcelona. I a més, qui tingui un bon projecte empresarial trobarà en l'Ajuntament el seu aval. També crearem oficines especialitzades de suport al comerç a tots els districtes. Per això, ho farem amb l'associacionisme comercial, perquè amb nosaltres, els gremis i les associacions de comerciants, tindran un paper clau en la planificació comercial de la ciutat. Perquè a més els farem participar en la funció d'inspecció. Perquè nosaltres treballarem fermament contra la competència deslleial dels que no compleixen les normes. I perquè volem un comerç amb molt de futur, promourem campanyes per incentivar la modernització i la competitivitat. I allà on calgui, implantarem plans d'usos per potenciar l'activitat comercial, evitant el desequilibri o l'excessiva concentració d'ofertes. I tot això, i molt més, ho farem perquè volem que Barcelona sigui una ciutat referent de comerç.